Els socialistes catalans hem mostrat de forma inequívoca i reiterada la nostra disposició a arribar a acords. El darrer exemple ha estat l'acord al que ha arribat el nostre candidat a l'alcaldia de Barcelona, Jaume Collboni, que permetrà aprovar els pressupostos de l'Ajuntament i l'obtenció d'importants contrapartides socials pel que fa al preu del transport públic, la construcció de noves escoles bressol i un pla de rescat per persones en situació d'especial vulnerabilitat. Barcelona està, per això, d'enhorabona. Li he dit abans, perquè ha hagut de marxar, però volia dir-li gràcies, Jaume, en nom dels barcelonins, de tots els que fan servir el transport metropolità, que són molts més que els barcelonins, i de tots els socialistes. El cert és que els socialistes estem sempre disposats a ajudar a qui vulgui ser ajudat. Malauradament no és el cas, o no ho sembla, del govern de Catalunya, que no demana mai ajuda, sinó adhesió incondicional. Adhesió incondicional a un full de ruta que no compartim en absolut.